Intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Bé, aquesta moció ve motivada principalment per, com dirien en castellà, la gota que colma el vaso. És el fet que la comunitat valenciana ha sigut la primera autonomia, o va ser fa 2 mesos, en demanar adherir-se al Fons Autonòmic de Liquiditat, atesos a la situació d'alarma a la qual el Partit Popular ha sotmès els comptes de la Generalitat. Això el que significa és que, d'alguna manera, el nostre autogovern queda subjecte a... o queda subjecte no, és a dir, el govern de la Generalitat no podrà adoptar decisions amb independència com havia fet fins ara, perquè el fet d'adherir-se a aquest fons el que suposa és que el govern valencià serà intervingut pel govern de l'Estat. Aquesta és una de les raons principals per les quals nosaltres presentem aquesta moció. Sabem que l'autogovern és una reivindicació històrica que ens ha costat molts anys i molta lluita aconseguir i de cop i volta ens trobem en què queda mermada la nostra independència a l'hora d'adoptar decisions com a govern i com a poble. Com bé ha dit Lorena també, el president Alberto Fabra té legitimitat per a ser president perquè, evidentment, el sistema polític espanyol permet el que s'ha fet a les Corts Valencianes, és a dir, dimiteix el president i qualsevol dels diputats que hi ha en la Càmera poden ser escollits presidents amb una votació majoritària. Però també és cert que, tot i comptar amb una legitimitat legal, anem a dir, no compta amb una legitimitat real perquè no ha concorregut com a líder de cap formació política a unes eleccions autonòmiques. I, per tant, no és el president al qual els valencians majoritàriament li van donar la seva confiança. I nosaltres entenem que quan un president dimiteix, un president de govern dimiteix, el més correcte o el que pertocaria fer és convocar eleccions per a que la gent amb llibertat i sabedora del que passa pugui triar-ne un altre. A més, com també apuntava Lorena, el País Valencià som l'autonomia on més retallades estan duent-se a terme en els darrers mesos. Estem a la cua en sanitat, estem a la cua en educació i tot això es fa en un àmbit on d'alguna manera es percep que no existeix una transparència democràtica com a tots ens agradaria. Jo recordo un vídeo que circula per la xarxa de treballadors de Radiotelevisió Valenciana obertament denunciant i manifestant, per exemple, que les informacions al respecte de la sentada estudiantil dels estudiants de l'Institut Lluís Vives van ser manipulades i que aquestes ordres venien dels òrgans de direcció de Radiotelevisió Valenciana. Això el que provoca és que les informacions que arriben als ciutadans no siguin informacions verídiques, no siguin informacions transparents i no siguin informacions completes del que veritablement passa en les nostres institucions o en el carrer. A més, hi ha una altra qüestió que es crida moltíssim l'atenció i que pareix que passa com desapercebuda. I és que hi ha un grup de diputats a les Corts Valencianes que s'ha convertit per número en la tercera força dintre de les Corts Valencianes, que són els diputats imputats del Partit Popular. Hi ha 11 diputats imputats del Partit Popular. 11 diputats és un grup més nombrós que el grup que té Compromís a les Corts o que el grup que té Esquerra Unida. Això significa que si el Partit Popular apartara de la primera línia política a estos 11 diputats, perdria la majoria absoluta de la qual gosa actualment. O dit en altres paraules, el govern del Partit Popular està sostenint-se amb el recolzament de 11 diputats que per qüestions de corrupció estan imputats i alguns dels quals fins i tot ja han arribat a sentar-se en la banqueta dels acusats. Gràcies. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Beatriz. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Deia la regidora que aquellos polvos trajeron estos lodos referint-se al govern de Zapatero. El Partit Popular porta 17 anys governant la Generalitat. 17 anys governant la Generalitat. Zapatero governà 7 anys el govern d'Espanya. Vosaltres ne porteu 17. Dic jo que Zaplana
Olivas, Camps i Fabra alguna responsabilitat tindran en la situació que té la Generalitat Valenciana a aquestes hores? Alguna responsabilitat tindran? Ells han portat 17 anys governant al País Valencià. Zapatero ha governat Espanya 7 anys. Alguna responsabilitat tindrà el Partit Popular de tota aquesta situació a la qual ens han portat? I després dius que la moció és demagògica i que està fora de la realitat. Només hi ha que pegar-se un repàs per les hemeroteques de molts diaris, de moltes tendències. Una del País, la peor sanidad a la valenciana. El informe de las asociaciones en defensa del sistema público castiga a la Generalitat. Los resultados son especialmente negativos en financiación y camas por habitante. Financiación. La sanidad está transferida a les comunitats autònomes, no al govern de l'Estat. El Consell, no el govern d'Espanya, el Consell adeuda 100 millones a empresas de la dependencia. 100 millones de euros a empresas de la dependencia. Corrupción. Los imputados del PP son ya la tercera fuerza política en Valencia, més que Esquerra Unida i que Compromís. El Mundo, no es precisamente un diario afí a nosaltres. Sus señorías los acusados. Hasta 11 diputados del Partido Popular están imputados, acusados o investigados en distintos casos de corrupción en curso. El TSJ abre la investigación del caso de corrupción que implica a Blasco. El fraude de la cooperación es el cuarto escándalo del PP en el alto tribunal. La Generalitat ha abandonado cultura. La Generalitat ha abandonado 6 espacios teatrales en solo 8 años. La Generalitat, no Zapatero. La falta de sustitutos docentes deja a alumnos de colegios públicos sin clase. FAPA Valencia denuncia el retraso de educación para cubrir las bajas en primaria y el recorte de profesores en secundaria. El gasto del Consell en barracones roza los 100 millones en 10 años. 100 millones de euros en barracones. ¿Això es culpa de Zapatero? Al cole por la carretera. Alumnos de preescolar caminan 4 kilómetros en protesta de la supresión del autobús. Y van en chaleco groguet para que no los atropellen al cole. El 75% de los colegios públicos no tiene la plantilla docente completa. Los directores de centros denuncian la falta de previsión de la Conselleria d'Educació. La meva moció, la moció del Partit Socialista, està fora de la realitat. Tota la premsa està fora de la realitat. O són vostès els que estan fora de la realitat? Pregunte. Gràcies. Molt bé, gràcies. Sí, señor alcalde. Pues